A la concentració de la selecció que participarà als Jocs de Tòquio també hi trobam un altre jugador d'arrels mallorquines, Rafa Mir. Tot i haver descendit a segona divisió, el davanter ha protagonitzat una gran campanya amb l'Osca i ha firmat 16 gols entre Lliga i Copa. Mir és un dels habituals de les convocatòries del seleccionador sub-21, Luis de la Fuente. I ben igual que amb Asensio, també hem parlat amb Rafa Mir i en els pròxims dies l'escoltarem amb amplitud parlant d'aquesta cita dels Jocs Olímpics. Però ara mireu aquesta imatge que tenim aquí, a Rafa Mir amb el darrer fitxatge del Mallorca. Mir i Pablo Maffeo han coincidit aquesta darrera temporada a l'Osca. Ara Maffeo ja és jugador de l'equip de Luis García Plaza. Així ens ha parlat Rafa Mir del nou lateral dret del Mallorca. Creo que es un buen fichaje, ¿no? Al final, pues cuando subes a primera tienes que reforzarte, ¿no? Con jugadores que conocen la categoría y Pablo es uno de ellos, ¿no? Creo que va a aportar mucho trabajo, mucha entrega y seguro que hace un buen papel en la isla.